Què tal, gent de la banqueta? Després de pràcticament 3 mesos, una petita aturada a boxes, ja tornem a estar aquí amb tot l'equip de Ràdio Calella Televisió i de la banqueta per retornar la informació esportiva els dilluns a les 8 del vespre i, amb la seva repetició els dimarts a les 12 del migdia. Hem d'anar agafant el ritme mica a mica després d'aquesta obligada aturada. Molt content de tornar a estar amb tots vosaltres i de poder parlar d'esport i d'esport calellang aquí al programa esportiu de Ràdio Calella, el 107.9 de l'FM, que ja sabeu també que a banda d'estar-nos escoltant a través de la ràdio, també ens podeu seguir a través de les nostres xarxes socials. Ja tenim, doncs, com dèiem abans, l'equip a punt amb el Jaume Riera a la realització televisiva i a la Mar Mir el que fa a la realització radiofònica. Doncs res, que ja tornem a estar aquí i que el que podem fer ara mateix és començar. La banqueta amb Badoi Char. Doncs abans de començar, el que farem és un ràpid apunt de què parlarem avui. Doncs primer de tot farem 5 cèntims i parlarem dels partits de la victòria de les noies del Club Bàsquet Calella, de l'Argàcia Club Bàsquet Calella, l'equip sènior femení que va guanyar aquest cap de setmana, i també de la derrota, en aquest cas, de la Unió Esportiva Handbol Calella. Analitzarem a més profunditat la victòria del Club de Futbol Calella i ho farem amb el seu entrenador, amb el Fede Saracho. Hem de dir que els calellencs porten 21 jornades sense perdre i que opten a les darreres jornades a poder estar a dalt de lluitar per pujar de categoria. Qui acaba la temporada pel que fa a les lligues és aquest cap de setmana és el tenis taula, tant les noies com els nois, el Termotur com el Surís. Han acabat la seva singladura a la Lliga i ho han fet disputar la fase d'ascens que no han pogut aconseguir, però sí que hem de dir que han fet una molt bona temporada. Abans de res, que abans m'ho he deixat a l'entradeta del programa, agrair als companys que han estat donant-me suport durant aquests mesos que no hi ha hagut banqueta i que no han pogut estar aquí, i sobretot a la Laura Vilalta. La Laura Vilalta ha estat l'encarregada dels caps de setmana poder donar la informació esportiva a través de les nostres xarxes socials, ja sigui la web, el Facebook, el Twitter, etc, etc. Moltíssimes gràcies, Laura. I ara sí, anem per feina i comencem parlant de bàsquet femení. Doncs aquest cap de setmana les noies d'Àlex Moral van aconseguir una victòria contra el Salt per 62-52. Partit iniciat amb un gran parcial de les nostres, amb un 23-8. La resta del partit, el Salt ha anat a remolc i ha tractat de retallar distàncies. Les calellenques han tingut dificultats de moviment de la pilota en el tercer quart i això ha permès a les gironines que poguessin retallar una mica les distàncies i es compliqués una mica el partit. Però en el darrer definitiu quart, un altre bon parcial de les nostres ha fet que les calellenques sumessin una nova victòria, en aquest cas per 62-52 enfront del Salt. I de les noies passem de les noies del bàsquet, els nois no han jugat aquest cap de setmana, parlem ara mateix d'handbol. La Unió Esportiva Handbol Calella està disputant la fase de descens, per dir-ho d'una manera, tot i que aquest any la Lliga acabarà i no pujarà ni baixarà cap equip. L'equip calellenc ha estat englobat en els equips d'aquesta segona fase, pel que em diuen la fase de descens, cosa que no passarà. I els de Guijarro han perdut 34-28 en el seu desplaçament a la pista del Manyanet. Un rush final de Lliga que l'entrenador calellenc està utilitzant molts jugadors juvenils per les baixes, per diferents circumstàncies dels jugadors sèniors. Com dèiem, va ser un partit complicat per als nostres, ja que es van desplaçar fins a Barcelona amb tan sols 12 jugadors, dels quals 4 només eren del primer equip. L'equip calellenc, però, salva la temporada amb aquests juvenils i ja està preparant
la nova temporada, una nova temporada, la de l'any vinent, que esperem ja sense Covid sigui ja més normal, que sigui més senzill de seguir tot plegat, que si hi hagin ascensos i descensos, i que veurem com es perfila aquesta nova temporada, perquè pel que sabem, per la rumorologia que hi ha i pel que sabem i que encara no podem fer, no es pot fer públic o hauríem de reconfirmar-ho, hi haurà molts forces canvis a l'estructura del primer equip, canvis importants. Intentarem desvetllar-los ben aviat i fer-ne notícia de tot plegat. Però el que sí podem dir és que l'equip calellanc doncs, està acabant amb juvenils aquests darrers partits d'aquesta fase de Lliga, però que ja està preparant una revolució en el primer equip de la Unió Esportiva Handbol Calella. I qui va patir una revolució a la banqueta del Club de Futbol Calella va ser el Club de Futbol Calella, ja que durant aquest temps d'absència Jordi Cantano va deixar la banqueta del primer equip del primer equip calellenc i de nou Fede Saratxo es va fer el front del conjunt calellenc, que porta 21 jornades sense perdre, amb molts d'empats, això sí, perquè si no fos així l'equip calellenc ara mateix estaria més amunt a la classificació. Tot i aquests empats i tot plegat, doncs, els nostres encara opten a poder tenir una de les fases una dels llocs d'ascens. Saludem a l'entrenador, el Fede Saratxo. Fede, bona tarda, com estàs? Bona tarda, Badó, molt bé. Content de poder parlar amb tu de nou, en aquest cas com a entrenador del primer equip. Eso te iba a decir, primero que nada, decirte que es una alegría enorme volver a verte, que estés bien. I nada, poder seguir hablando. Moltes gràcies, sí, estem bé, toquem fusta. No us puc deixar sols, Marxo i marxa l'entrenador. És curiós, però l'altre dia pensava, si no m'equivoco, dels darrers 4 entrenadors, 3 han marxat de motu propi, el Joan Freixer, Quique Gómez, Jordi Cantano, i excepte tu, que tu sí que bé, també vas decidir plegar, però vaja, per altres circumstàncies, no a mitja temporada. És curiós, això. I això que l'equip va bé. Sí. Bueno, por suerte siempre han sido el motivo de las decisiones han sido motivos deportivos, que eso también quiere decir mucho y es bueno, ¿no? Al final es un deporte y es lo que tiene. Y lo importante es que tanto con Quique como con Joan, como con Jordi, la relación es excelente. Uh-huh. Están los tres conectados con el club, pendientes de la evolución no solo del primer equipo, sino del club en general. Cada día, incluso Joan desde Holanda, lo sabrás bien tú también. Sí. Y eso creo que es lo importante. Luego lo otro, como digo, son temas deportivos que son cosas que pasan. Uh-huh. Ets un home de club. Ets un Valero Rivera del Calella. Allà quan hi ha un strip tenim el Fede. Sí, no sé què me queda por hacer allá, pero bueno. Estamos para lo que haga falta. Si més no, pots dir, bé, és un comodí i el posen per passar l'expedient. Però no és així, perquè recordem que el Fede ha aconseguit ascensos i aquest any està tenint una bona línia. 21 partits, 21 jornades sense perdre, no guanyant, sinó sense perdre, i que ara mateix dona opcions a l'ascens. Com ho veus? Bueno, bien. 21 partidos sin perder son muchos partidos en tercera catalana. No es fácil. Es verdad que se han empatado unos cuantos, pero bueno... Es mucho decir, 21 partidos sin perder. Uh-huh. Y el tema del ascenso, nosotros estamos centrados en cada partido, suena tópico o no, y a la hora del cholo y con todo esto del Atlético, pero es muy uruguayo eso de partido a partido, Sí, pero es que realmente es así. Cada semana hay partidos importantes, se juegan cosas, pasan muchas cosas, y al final dependerá de lo que hagamos nosotros, si nos mantenemos con las victorias o no. Los otros equipos tienen más enfrentamientos directos,
Nosotros ahora nos quedan de los 6 partidos 4 contra los últimos 4 colistas y luego sí que 2 contra Masnou Atleti, que va con la misma puntuación que nosotros, y contra San Vicentí, que va tercero, con 3 puntos más, pero con un partido más que nosotros. Entonces las posibilidades están, eso está claro. L'objectiu seria intentar, aquí veiem la sobreimpressionada de la gent que ens està seguint a través de les nostres xarxes socials, ja sigui Facebook, Twitter, Twitch, YouTube, els que esteu a la ràdio, evidentment no ho veieu, encara no s'ha fet la ràdio. Bueno, el Jordi Terme, el nostre company, que és un manetes, un dia ho aconseguirà, que de la ràdio pugui sortir imatge, però encara no ho ha aconseguit. Els de la ràdio, doncs, hem de dir que estem veient la classificació en l'equip que la Llanga ara mateix 6, i no sé si us heu marcat un objectiu, a part de partit a partit, això està clar, però si es puja, endavant. Claro que sí. Aquí la clasificación engaña un poquito porque tanto Masnou como nosotros tenemos un partido menos y claro, con la clasificación tan apretada es mucho decir. Disvirtua, si ganamos ese partido nos ponemos a 3 del primero. Es simplemente un partido. Clar, clar, recordem que el partit contra el Masnou Atlètic, si no recordo malament, es va suspendre per tema de Covid, per el Masnou Atlètic va tenir algun problema, van haver d'estar tancadets o no van poder jugar, farà 2 o 3 setmanes, i això desvirtua una mica la classificació, que ara mateix la tenim, si no ho tinc mal anotat, tenim el Juventus, per la gent de la ràdio, el Juventus de Lloret amb 29 punts líder, segon el Llavaneres amb 28, a tercer el Sant Vicentí amb 26, quart és el Vilassar de Dalt amb 24, Masnou Atlètic amb 23 i el Calella amb 23. Això sí, Masnou Atlètic i Calella amb un partit menys, els calellencs a 6 punts de líder. Per cert, Fede, que no ho tinc clar, els dos primers pugen, tercer i quart promociona, com funciona això? Mira, llevo una semana entera intentando encontrar la circular que lo marque porque nos ha llegado sí de la federación, la de fútbol base, fútbol femenino y fútbol sala, y la de fútbol territorial no he podido encontrarlo. Sabemos que el primero sube seguro, el tema del segundo lo tenemos pendiente de confirmar. También como faltan 6 semanas y es que realmente el objetivo es partido a partido, tampoco preocupa mucho. Nosotros seguiremos intentando y a falta de 2 jornadas, 3, depende cómo esté la cosa, sí que se puede especular un poco más con lo que pueda llegar a pasar. 6 jornadas, ens anem pràcticament a juliol. Sí, la última semana de junio acaba todo. Tens ganes que s'acabi aquesta temporada tan estranya i començar una ja de normal? No sé fins a quin punt hi haurà normalitat. No especialmente. A tu te va la marxa. Claro, también me encuentro, lo del primer equipo es un poco nuevo, tampoco el cadete sí que ha sido un poco más largo porque llevo entrenando con ellos desde septiembre. Pero no tengo especial carga, que normalmente a final de temporada tanto entrenadores como jugadores llega al final que deseando de que acabe, estés en la situación en la que estés, bien, mal o como sea, cansa mucho, pero no especialmente. Nosotros trabajamos todo el año preparando ya el año que viene, creo que desde diciembre, enero, por lo tanto siempre estamos intentando mejorar y hacer las cosas lo mejor posible y no especial ganas de que termine. No ho hem dit, però que aquest darrer cap de setmana l'equip ha guanyat 1-0 a l'Alella, un partit que el resultat curt, però al final una victòria. Com està l'equip ara mateix? Yo creo que está muy bien. Hace 3 semanas sí que íbamos un poco tocados de jugadores, teníamos muchísimas bajas, hemos tenido que tirar los 2 primeros partidos que cojo yo el equipo con juveniles, respondieron a la perfección y han dado el nivel que tenían que dar y que se esperaba de ellos. Y ahora este fin de semana hemos tenido 2 lesiones más, ya tenemos 3 jugadores que están de baja. Aparte de eso, creo que recuperaron bastante la forma física y el nivel competitivo la mayoría de los jugadores, por esa parte estamos contentos y lo veo bien, lo veo motivado. Es el primer partido, y es un dato importante, pero es el primer partido de esta liga que no nos marcan un gol, y es el primer partido que empezamos ganando. En todos los demás partidos habíamos empezado perdiendo. Una bona dada que s'afianci ara mateix en aquest tram, en aquest rush final de liga. Y el resultado fue corto, pero realmente las sensaciones fueron mucho mejores que las del resultado. Empezamos la segunda parte con
6, 7 ocasiones muy claras para poder ampliar el marcador. Luego, claro, con 1 a 0, cualquier ocasión que te genera nervio y tensión, y al final sufres en un partido que creo que tendría que haber sido más tranquilo, però bueno, al final se ganó, que es lo importante. Sempre es parla, sobretot aquí a Calella, del mateix, però crec que jugueu amb mig punt d'avantatge enfront la resta d'equips amb una grada incondicional a casa i a fora. Parlem de la gent de la Criu. Sí, como siempre. Como tú dices, siempre se habla, pero es muy importante. No, no lo tiene nadie, ningún equipo... ya no ni de tercera, de segunda, de primera, es muy difícil ver tanta gente que a todos los partidos, sea en Calella, sea afuera, donde sea que estén, y al final es un punto extra y una motivación para todos. Fede, molt content de parlar amb tu, de que les coses vagin bé. Ah, és un lloc ara mateix aquest del primer equip, perquè evidentment m'imagino que continues amb totes les teves tasques del club, el que deia, ens has dit que sí, com també com de coordinador de l'entitat, etcètera, etcètera. És un lloc fins a 30 de juny, que en diuen, és a dir, fins a final de temporada, i la temporada vinent ja en parlarem, o ja s'ha parlat de cara a la propera temporada, la teva situació? No se ha hablado todavía, pero bueno, si no pasa nada raro, seguramente sea para darle continuidad al proyecto que se empezó ahora desde que Cantano dejó el equipo. Mm-hmm. Doncs ens n'alegrarem molt que vagin bé les coses i tu estiguis a la banqueta. Fede Saracho, entrenador del primer equip del Club de Futbol Calella, moltíssimes gràcies, molta sort, i ens queden ara temps per poder parlar, i de ben segur que donarem bones notícies. Gràcies, Fede. Muchas gracias, Badó. Buenas tardes. Bona tarda, fins la propera. Doncs amb el Fede Saracho, el nou entrenador des de que Jordi Cantano va deixar el primer equip, ha continuat aquesta bona línia de resultats. Com dèiem, està ara mateix l'equip calellenc, doncs, a 6 punts del líder, amb un partit menys, un partit contra l'Atlètic Masnou, que té els mateixos punts que els calellencs, que es disputarà ben aviat. Molt bé, seguirem la gent del Club de Futbol Calella. Qui ha acabat la temporada i ha jugat les fases d'ascens han estat tant els nois com les noies del Club Tenis Taula Calella, el Termotur Calella i el Suris Calella. No han aconseguit l'ascens a la Superdivisió, però sí que estan satisfets d'haver jugat aquesta fase d'ascens i d'haver pogut fer una temporada d'aquestes també estranyes, però que no han estat malament. En parlem ara mateix amb l'Aitor Puig. Aitor, bona tarda, molt content de parlar amb tu. El mateix dic, molt content de veure't, Badó. Gràcies, Aitor. Escolta'm, tant els nois com les noies, quarta posició en aquestes fases d'ascens, amb un balanç, pel que he pogut llegir i veure, positiu pels dos equips. Sí, t'he de corregir, aquesta temporada és complicada d'entendre, ¿vale? Sí. Explica'l. Vam fer una primera fase on els grups estaven dividits, ¿vale? En lloc de fer un grup de 10 o 12, vam fer dos grups de 5 equips. Les tres primeres posicions asseguraven la permanència i classificar-te per aquesta segona fase, que en el cas d'haver quedat ara entre els tres primers sí que haguéssim anat a les fases d'ascens. Encara faltava una altra fase per poder pujar. Correcte, que s'ha jugat en Tequera d'aquí 2 o 3 setmanes, però vaja, això quedava lluny del nostre objectiu i al final els dos equips realment s'han quedat a només un partit de la fase d'ascens, però tal com començàvem la temporada i lo estranya que era i complicada que era, doncs estem molt i molt contents d'on hem arribat i com hem acabat. Pel que fa a les noies, destacar que aquest cap de setmana no hem pogut comptar amb l'Alba Fernández i això, doncs, ha marmat una mica l'equip. Doncs sí, també, simplement la van operar a la pobra del Queixal del Seny el divendres a la tarda i li van dir que no podia fer esforços perquè, bueno, podia ser perillós. Realment amb els equips que hem perdut són equips molt potents que sí que busquen, sí que tenen l'objectiu de pujar a Super, i jo crec que inclús amb l'Alba hauria sigut molt complicat guanyar, però bé, quan fas el balanç de tota la temporada, doncs molt correcte tot. I els nois? Els nois, doncs, molt i molt bé. Ha sigut un any complicadíssim perquè hem comptat amb un noi de Sèrbia i aquest any els viatges, les PCRs, a l'última concentració on ens ho jugàvem tot, no el van deixar volar a Frankfurt per una hora de diferència d'això de les PCRs que t'has de fer 48 hores abans. Bé, ha sigut tot un xou i al final hem hagut de jugar les dues últimes concentracions sense ells
i els nanos han donat la cara, han jugat molt bé. Uns nanos... Bé, ja no tan nanos, alguns, eh? Ja no tan nanos, eh? N'hi ha dos que em cascaran quan em vegin, però n'hi ha un que sí que és un nano, que és el Marc Miró, que la setmana passada doncs es va presentar en els trials d'Irun per com a suplent, anava a jugar, ara el sentirem i després parlarem amb l'Aitor, anava a jugar aquests trials i resulta que, mira, sense voler, es va classificar per l'europeu. Escoltem sobre aquesta participació dels trials en el Marc. La setmana passada a Irun es van jugar els trials classificatoris per l'europeu, per Campionat d'Europa sub-19, i doncs en aquests trials els dos primers aconseguien una plaça directa per Campionat d'Europa, i doncs vaig anar com a reserva, ja que van faltar Iker González i Miguel Ángel Pantoja, i a part era el més jove de la categoria. No m'esperava aconseguir aquesta plaça, una plaça, aquesta plaça directa per anar al Campionat d'Europa, però jo anava amb la ment posada en intentar aconseguir-ho. I ho va aconseguir. Jo he quedat sorprès amb una cosa, Aitor. Per una banda, és un nano, és un nen. Sí. Recordo la fotografia del seu debut farà un parell de temporades, abans els estàvem veient amb en Jaume perquè buscàvem una imatge per sobreimpressionar doncs aquesta trucada, i realment era un nen. Com ha crescut el nen, eh? Ja és que fa fotos d'un any, ja no les puc posar perquè és completament una altra persona, Quina evolució, eh? I pam, va de suplent, va, no m'ho esperava, pim pam pum, i cap a Europa. Doncs sí, és que, aviam, jo realment estic molt sorprès perquè el nivell d'aquesta competició és molt, molt, molt alt, i de fet quan vam veure la convocatòria dels trials i que ell no sortia, doncs entrava dintre de tota la lògica, llavors ja han hagut baixes. El tio entra, sí que és veritat que tampoc estava jugant al seu millor nivell últimament a les lligues, i és que encara ha sorprès més i ens ho anava dient. Al final l'últim partit depenia d'altres resultats i a sobre ens va donar tot el que havia de passar, però realment ha jugat a un nivell increïble, i això és que és una categoria sub-19, ell acaba de complir el 16, que ha jugat amb tios de 3 i 2 i 3 anys més grans que ell, que entrenen igual que ell, i ha estat increïble, realment és una notícia molt, molt bèstia. Mm-hmm. Ell mateix doncs ens comentava que els seus objectius més propers són el Campionat d'Espanya, la seva categoria, també amb l'absoluta, amb el sub-23... que en la seva categoria ell el que vol és quedar campió d'Espanya. A l'absolut sub-23 ell vol competir contra ell mateix, ens ho deia, contra homes, contra gent més gran, i després doncs a Europa. Però ens quedem amb el que ens diu sobre el que vol fer a Calella. El nano és ambiciós, i si més no, si té objectius amb el Calella, en principi voldria dir que no marxa. També ho parlem amb l'Aitor ara. Escoltem el Marc Miró. I d'objectius amb el Calella, doncs a l'haver acabat ja aquest any de Lliga, que hem aconseguit l'objectiu principal, que era mantenir la categoria de Divisió Honor, doncs l'any que ve a mi m'agradaria, amb el Calella, poder pujar l'equip a Superdivisió, i aquest seria el meu objectiu. Doncs au, ja ho saps, Aitor. Ens dona feina. Serà difícil retenir aquest jove jugador si no estem a Superdivisió? Sí, home, evidentment, quan ell arriba, perquè també se li dona una oportunitat per jugar primera en aquell moment. Si no haguéssim pujat, possiblement ell hagués marxat, perquè, evidentment, una persona que es dedica, que té objectius ambiciosos, doncs ha de jugar a la categoria que li toca. Fa poc vam parlar del tema i entenem que l'any que ve encara és un jugador de Divisió d'Honor, però si ja li sorgís una oferta important o tingués una oportunitat esportiva, nosaltres el que volem és el millor per ell i ho hauríem d'acceptar. Jo crec que encara l'any que ve té plaça a Divisió d'Honor, i evidentment nosaltres la feina que tenim és muntar-li un equip competitiu, tant a ell com a l'Adri i l'Albert, doncs per tenir un objectiu una mica més ambiciós i esperar doncs que sortís bé, i al final si no sortís en Marc doncs hagués de progressar
per desgràcia, li hauríem de dir adéu, però de la millor manera possible. Per tant, en línia general, satisfets amb els dos primers equips del club i, a més, doncs, amb la progressió d'aquest jove palista, no? Sí, a més, com es plantejava aquest any, que ha sigut tot molt estrany, hem estat a punt de començar dues i tres vegades, no sabíem el format. Quan surt el format, veus que tu jugues tot amb tres, quatre caps de setmana. El tema del Covid, no? Si hi havia un confinat o el que sigui, perdies tots aquells partits d'aquest cap de setmana i al final crec que tot ha sortit perfecte i els jugadors han respost, hem tingut la sort, bueno, s'han ajuntat moltes coses i, per tant, molt contents. El club està... L'Aitor sempre està remenant i canviant coses, eh? Sobretot a xarxes socials està ara molt involucrat. Estic a tope. Estàs a tope. A més, vaig veure, perquè, clar, mentre estàs de baixa, tens temps per mirar un dels teus millors amics, són els Netflix, etcètera, i els mòbils. Vaig veure que ho estàveu petant en el TikTok. Explica'ns això. Però petant, bueno, petant. No, petant és... T'estàs quedant curt. Vull dir, és que... Bueno, TikTok, jo començo després de la quarantena, que evidentment tothom s'involucra... Bueno, tothom estava viciadíssim amb el TikTok. Jo, amb la meva neboda, doncs, ella em feia, ella m'ho explicava, tal, i dic, va, perquè no ho provo. Al final, a qui em dirigeixo jo? Jo vull nens i nenes aquí per l'escola de tenis taula i vam començar a fer-ho com una broma i, bueno, anem creixent i l'altre ja em fa un vídeo que no sé si porta 11 milions de visualitzacions. Hem guanyat com 12.000 seguidors en menys d'una setmana i al final penso, bueno, jo tinc aquí una visibilitat i, no sé, ens ha conegut de cop i volta en dos dies tots els instituts de Calella, cosa que fent escoles aquí, fent promoció, fent la fira... Doncs m'he tirat hores i hores, ara ens dedicarem a això, que veiem que estem arribant a tothom, i aviam si alguna empresa que ens vulgui, que vulgui tenir publicitat, ja que som tan influencers ara, mira, que surti. Recordem que això són vídeos d'aquests que es fan virals, i si no... Bueno, jo n'he vist uns quants, el de l'embut, que llences... Sense cap tipus de sentit, o sigui, hi ha vídeos més treballats. Normalment són vídeos d'entrenament més aviat seriosos, i un dia, per fer la conya, els últims 10 minuts, es van portar bé els nanos, en lloc de fer físic, vam dir, va, fem un challenge, perquè també amb la quarantena també vam fer challenge bueno, són aquestes coses que fan grup i ens diverteixen, i res, vam gravar el vídeo, a tothom va provar un cop, es penja aquell vídeo i ho peta. I, bueno, porta molta feina el tema de la promoció i veure alguna cosa tan tonta ens dona, doncs, aquesta imatge, doncs es seguirà treballant. Quantes visualitzacions has dit que tenia el vídeo? L'última vegada que he mirat eren 11,3 milions de visualitzacions. En teníem algun de... Bueno, és que de fet teníem un molt similar que va tenir 300.000 visualitzacions i clar, estàvem tots flipant. A mi se m'escapa el tema de, bueno, si als nanos això els hi pot afectar o no els hi pot afectar, estan contents i bueno, ens està... És aquella tonteria a vegades de fer el TikTok, però normalment jo és això, jo estic dirigint l'entrenament, passo un moment, gravo 5 segons o 10... I fiques la cançó de moda, que és com funciona el TikTok, i penges. Va, jo, a mi el que m'interessa vendre és les instal·lacions i l'esport que faig. Però hem vist que el vídeo més tonto és aquell que et pot donar més visualitzacions. I hi ha hagut algun tipus de repercussió que hagueu notat ja en el club, en aquest sentit? No. A mi és el que em comenten els nanos, que a l'institut, doncs allà on van, tothom és... El comentari de la setmana passada era que teniu 6 milions de visualitzacions, ostres, no sé què. Encara no tinc la sala superplena. O sigui, jo estic esperant ja 50 inscripcions, encara no ha passat. Però tinc casal d'estiu, que l'altre dia, just ara, aquest que ha fet el vídeo, tinc com 5 inscripcions noves en un sol dia. No sé si té relació directa o no. A mi sempre m'ha agradat molt. I, bueno, al club hem fet la revista, la pàgina web, portem segles fent-la. Al final t'has d'adaptar als nous temps i al que els agrada, doncs, als nanos. I a mi em sembla realment molt divertit i espero que funcioni. Jo crec que no té res de dolent i tot el que sigui donar-nos a conèixer és benvingut. Nosaltres no tenim 11 milions de seguidors, en tenim 10, 10 milions, crec, però sí, 10, 9, ah, 9, mira, n'hem perdut un milió, en fi. Però sí que un dels temes que volia dir és que ho farem amb tots els clubs, que facin campus o facin casals, com és el vostre cas, de fer una mica de promoció. Tens el teu minut, minut i mig, dos minuts d'or per poder dirigir-te als nostres 9 milions de seguidors. No, res, aquest any
Normalment a l'agost nosaltres tenim un campus internacional que el porta en Quim Mallorquí. Aquest any, per motius obvis, doncs, no l'ha volgut fer. Llavors tenim disponible la sala juliol i agost i hem decidit provar d'obrir tant matins i tardes juliol i agost, de 10 a 1 i de 4 a 7. Tenim activitats del club i també aquí fora si podem fer altres activitats i estem benvinguts a que vingui tothom qui vulgui. Sobretot es farà tenis taula, que també això és important saber-ho, però aviam si la gent s'anima i ara que ens estem fent famosos doncs aconseguim més socis i sòcies. Si ara mateix ens està veient algú o algú ha vist el TikTok i diu hosti, és que no sé com apuntar-me jo aquí, què han de fer? Doncs ara tenim la web actualitzada, que és CTT, que CTT és de Club Tenis Taula, calella.com, i allà tenim tota la informació molt, molt ben explicat, ja m'he encarregat jo de tenir-ho tot molt ben explicat, i si no, totes les xarxes socials amb el mateix nom, ara estem, doncs, es veuen totes les activitats que fem aquí, el tipus de gent que hi ha, i tema de preus i horaris. CTT Calella. De Club, això mateix. Club Tenis Taula Calella. Per cert, que he llegit que és possible que pugueu utilitzar, és possible que podíssiu utilitzar instal·lacions del Col·legi del Far? Ho vaig demanar. Ho he demanat perquè fa 2 anys ja ho fèiem i jo vaig veure que hi havia els del bàsquet utilitzant el pati del Far, que jo el tinc just aquí sota, ara mateix el veig des d'on estic, i hem d'acabar de lligar-ho. Jo no sé si tema de grups bombolla això em podria afectar, però també tenim la plaça aquí al costat de Conrad Prat, si no m'equivoco de nom, i jo crec que els nanos necessiten fer alguna activitat a l'aire lliure i intentarem doncs, això anar combinant, fer grups i anar sortint també. Aitor Puig, del Club Tenis Taula Calella, moltíssimes gràcies i seguirem parlant. Molt content, Eva, de tornar-te a veure i gràcies. Anem parlant cada setmana. Molt bé, moltes gràcies, Aitor. Doncs acomiadem a l'Aitor Puig, que hem parlat dels dos equips, dels dos primers equips, dels nois i de les noies, que han fet una magnífica temporada salvant la categoria. I també hem parlat d'aquest jove jugador, aquest jove palista calellenc, el Marc Miró, que s'ha classificat pels europeus. A banda de tot plegat, doncs, també hem parlat amb el Fede Saracho, l'entrenador del primer equip del Club de Futbol Calella, que optarà a poder pujar de categoria. Ell ha dit partit a partit, com també hem fet 5 cèntims de la darrera derrota de la Unió Esportiva Handbol Calella i la victòria de les noies del Club Bàsquet Calella. Aquesta ha estat la primera banqueta després de l'aturada boxes. A partir d'ara, cada dilluns, a partir de les 8 del vespre, si tot va bé, deixeu-me tocar fusta, tornarem amb més esport calellenc. I recordeu que demà dimarts a les 12 del migdia es repeteix aquest programa, un programa que s'ha fet gràcies a les vies de so que han tingut a la Mar Mir, al Jaume Riera, a la realització televisiva i al control tècnic del Jordi Terme. Fins la propera, que vagi bé. Adéu-siau.